Tota la vida has somiat en un dispensador de Please Play, cafè, licor i Coca-Cola en un mateix recipient disponible a qualsevol hora del dia. Tan, taratatan. Després de molt de temps investigant. Sí. A veure on trobàvem la dichosa fonteta, perquè l'altre, el sortidor, era molt guapet, però no va tindre èxit. Però ja ho hem trobat, ja investigant, ho hem trobat. Anem a buscar una pel·lícula de convoixos. Ja tenim així pel·lícula de convoixos, fuente de inspiración. Per a passar la vesprada. Correcte. Per això i la fonteta, Maravilla. hasta l'hora de sopar. Hasta l'hora de sopar. Per a preparar el nostre dispensari de cafè licor amb una botella d'aigua, el que necessitem simplement és buidar-la d'aigua i plenar-la de cafè licor. Matèria prima, 3 litros de cafè licor. 3 litros de Coca-Cola. I el més important, mira quin grifet havem trobat que perfectament pots mesurar la quantitat i des d'ací actives per a que pugui funcionar i col·locar-lo dins del depòsit. 1 2 3 i ara ve lo bo. 1 2 Mare, quina bromera ha fet això, tu! És que la Coca-Cola no és bona, No. 3 de Coca-Cola, 3 de cafè, tiri. El moment més important, tan, taratatan, tran. Please Playito. Cafè, licor i Coca-Cola en un mateix recipient disponible a qualsevol hora del dia. Tan, taratatan. En espumeta i tot. A la vostra salut. Mama, t'apetillo un Please Player? Clar que sí, Bueno, Així, mentre llegim, Atentos. ens surt el té de les 5. El té de les 5, mira, i escanciant i tot. Bueno, prova-lo, a veure què tal. És riquíssim. Home, clar. Riquíssim. Això és ideal per a qualsevol raconet de la casa. Ideal per a qualsevol moment del dia. Què t'ha paregut la idea? Xulíssima. Home, clar, estem buscant ja distribuïdor, anem a parar en Núria Roca a veure si ens ajuda a distribuir el dispensador. Molaría, Sí, 24 horas a su servicio. Claro que sí. Increíble. Bueno, queridos míos. Bueno, hasta el pròxim. Adiós. Adiós.